Fa un any, una avioneta de l'expedició catalana al Machu Picchu estava inspeccionant la zona quan, degut a una tempesta imprevista, es van veure forçats a fer un aterratge d'emergència. A l'avioneta viatjaven dos dels nostres expedicionaris, Conrad Romagosa i Robert Santacana. Tots coneixeu els fets. En Robert va morir de fred i de gana. I en Conrad es va veure obligat a menjar-se el seu company per poder subsistir. Avui tenim entre nosaltres a l'home que, trobant-se en una situació límit, va haver de menjar-se el seu millor amic i company per poder subsistir. Benvingut, Conrad Romagosa. Moltes gràcies. Digue'ns, Conrad. Sí? Què vas sentir al veure que havies de recórrer el canibalisme per sobreviure? És molt difícil d'explicar, perquè quan un es troba en una d'aquestes situacions tot es torna tan irreal, no? L'instint de supervivència fa que la lògica racional deixi de tenir importància. Va ser una experiència, jo en diria, monstruosa. Devia ser molt dur, oi? Sí, molt dur va ser. Sobretot les cames. En Robert feia molt d'exercici i tenia les cames plenes de nervis. Va ser molt dur. I ara, una pregunta morbosa. Quin gust té la carn humana? La carn humana? Doncs té gust de... De porc. Sí, més aviat de porc. Ara més gustosa. Potser una mica més gustosa. La carn humana, de fet, és bastant gustosa i la gent no ho sap, això. Digue'ns una cosa, Conrad. Sí? Et va ser molt difícil reintegrar-te a la societat? Déu-n'hi-do. Sort em vaig tenir de la meva companya Lourdes, que em va ajudar molt els primers moments. Ara que ja no hi és, doncs tot és molt més difícil. No em diguis que la teva companya ja no està amb tu? No, va desaparèixer a l'àpat de Nadal, just entre l'escudella i els torrons. Conrad, sí? No em diguis que t'has menjat la teva companya. Home, és que últimament el pollastre ja no m'agrada gens. I era l'àpat de Nadal i vaig pensar... Però Conrad, com has pogut fer una cosa així? Ah, doncs mira, es posa al forn a 150 graus i quan hi està d'oreteta se li dona la volta bé, i es va regant amb el suc... Hem passat una tarda encantadora amb tu. No m'ho seguis la mà, Conrad! Deixa'm estar la mà! Ai, el mal de sol!